Som Cohesió és el nom de la festa que Òmnium Cultural ha organitzat avui a Badalona, una festa que vol ser punt de trobada de les persones que participen en diferents programes d'integració i cohesió social arreu del país. El Club Natació Badalona i el Patí tenen una relació molt important i una vinculació molt important perquè el creador del Patí eren badalonins i socis del Club Natació Badalona. Ha estat un dels punts que han visitat avui a Badalona, el Club Natació. Allà els han explicat el funcionament del patí de vela inventat a principis del segle XX pels germans Monger, nascuts en aquesta localitat. Aquestes trobades d'amistat es repeteixen diverses vegades durant l'any en el programa d'Òmnium Cultural anomenat Quedem, destinat a fomentar la convivència entre els nouvinguts i la gent d'aquí. Amb aquest tipus d'activitats també, la gent el coneix més, t'agafa més carinyo i tot, i no sé, és que jo sento com, no sé, estic més recollida. Conèixer gent nou i fer amics, i ara ja tinc amics de l'any passat, de Badalona, de Marissa, de Barcelona. S'han fet amics i han vingut ganes de parlar en català. I al mateix temps els vells catalans hem vist Catalunya des d'una altra perspectiva i sabem que tenim amics que no fa tant temps que viuen aquí, que els hi costa parlar en català, però que el volen parlar. Aquest programa de cohesió social ja té 5 anys d'antiguitat i hi han passat unes 30.000 persones.